T'imagines organitzar-te bé? Buah! Va, que podem! L'organització i la planificació, que no són el mateix, ara t'explico, són essencials per tenir èxit en els estudis i per patir menys. Aquí van, així de gratis, uns consells per organitzar-te. 1. Tenir la carpeta endreçada et facilitarà la vida. Posa nom als separadors i respecta'ls. I res de tenir fulls mig arrugats a la motxilla. 2. Posa nom i data a tots els fulls. T'ajudarà a fer els dossiers, a estudiar, a no oblidar-te res i a no tornar-te boja buscant coses. 3. I el mateix amb les teves carpetes digitals. El drive o disc dur del teu ordinador també ha d'estar ordenat. Posa nom i data a tots els documents des del principi i crea't una carpeta per curs, subcarpetes per matèries i dins de cada matèria per temes. 4. Tinga-ho tot ben net. Això disminueix la sensació de caos i redueix l'estrès. 5. Revisions periòdiques. Ves revisant que ho tens tot i reposa les coses abans que se t'acabin, per no haver d'inventar-te excuses. Sí, profe, portava el material, però és que a la cantonada m'he trobat un cocodril. Un cocodril! I em mossega la cama. Jo, tu, què fas? Llavors li he hagut de clavar el compàs a l'ull, sí, i amb el cartabó li he fet palanca per obrir-li la boca. Estic bé, Una mica en xoc. Hauria de tornar a dormir per processar-ho tot. Si organitzar-se té a veure amb l'ordre, planificar va de preveure i prendre decisions per dissenyar un pla. Ús de l'agenda. Anota-ho tot, encara que sembli que te'n recordaràs seguríssim. Fes-ho seguint sempre el mateix format. Matèria, tasca, però també on trobes la tasca i on l'has d'entregar. Classroom, carpeta, drive... Marca't les feines prioritàries amb un color i ves assenyalant les que ja has fet. Si és una agenda digital, marca amb un color diferent les tasques que has d'entregar. I recorda que pots afegir recordatoris setmanals que es repeteixin fins que s'acabi el curs. I perquè tot això no sigui absurd, estaria bé mirar-la cada dia a l'agenda. Un calendari setmanal t'anirà bé per planificar l'estudi de cara als exàmens. Divideix el temari en les sessions que necessitis per poder-ho fer amb temps. Planificació de la sessió d'estudi. Mira l'agenda i estableix prioritats. Mandra, però si comences pel que és més urgent, al final, que és quan estaràs més cansada, et quedaran les tasques més fàcils. Una tasca darrere l'altra. És molt tentador fer 30 coses alhora, però el resultat sol ser un formidable i enorme nyap. Reparteix la feina en parts més petites i fes descansos. I quan acabis, revisa que no et quedi res per fer. En fi, que amb una bona organització i planificació pots tenir més controlada la teva vida acadèmica i estressar-te menys. Som-hi!